Hola, sóc la Vision de Terrassa. Com sabeu, a Terrassa hi ha molts savis que es diuen Joan i jo en sóc un d'ells. Avui m'han fet arribar un vídeo que es diu «Catalunya se quiere independizar de España, ¿por qué?». Bé, ara aquest vídeo jo l'he trobat ple de mentides, ple de mitges veritats, ple d'injúries i massa de conya, massa poc sèrio, vaja. Doncs ara el que pretenc és anar explicant i contradint alguna de les coses que aquesta gent diu en aquest vídeo i que jo trobo que no són correctes. En el vídeo de hoy haremos un breve resumen sobre el tema de Cataluña y hablar sobre sus razones de por qué se quieren independizar. Chavales, tal vez me pase algunos puntos que sean importantes. No és que es deixin coses importants, en deixen moltíssimes i comencen per on han de començar. Cataluña es una comunidad autónoma española con aproximadamente 8 millones de personas, que está situada al noreste del país. Otros datos de Cataluña es que está ahí Barcelona, una de las ciudades más visitadas de todo el mundo. O también del mítico club del Barça. Bueno, hablando de Barcelona, un cigarro, amigo. I ja comencen amb bromes que no tenen res a veure amb el moll de l'os del problema. También el catalán se habla en una pequeña parte de Cerdeña, lo cual me ha sorprendido bastante. Doncs demostren una miqueta d'incultura, no? No saber que es parlava el català allà també. Y el tema de Valencia, madre mía, eso da más pereza que levantarse a las 5 de la mañana para pillar un vuelo a Canarias. Bueno, esto es Cataluña hace 900 años. Bueno, mejor dicho, los condados de Barcelona. Sí, hay otras cosas anteriores, como una marca hispànica. El poc seriós d'aquest vídeo, aquí es demostra perfectament. Parlen així de València, del llenguatge que es parla a València, així com de broma, d'allò, sense parlar, sense dir per què es parla català a València, amb la variant del valencià. Igual que a Balears es parla català en variant balear, diguem-ne, no? Però tot és de la mateixa arrel, el català. I respecte ara a això dels condats catalans, doncs, escolta'm, potser hauríem de parlar per què es van fer els condats catalans, d'on van sortir els condats catalans. Podeu veure, aquí surt de l'imperi carolingi. Els condats catalans formaven part de l'imperi carolingi, tot i que hi havia la marca hispànica, que era la ratlla on separaven on hi havia els musulmans. O sigui que els condats catalans tenien dependència dels reis carolingis, amb el qual ells, en cas de necessitat, ajudaven en els condats catalans. L'any 947, el que era conde de Barcelona, Suniari I, va agafar els hàbits monacals i va deixar les regnes als seus fills, Borrells II i Miró. Va morir l'any 966, amb la qual Borrell II va quedar al càrrec de tot el condat de Barcelona. L'any 948, Borrell ja havia heretat el comtat d'Urgell degut a la mort del seu tio, Sunifred II. Borrell va voler mantenir sempre bones relacions amb el papat i també amb el califa de Còrdova. Però l'any 976 va pujar al poder el califa Isram II i amb ell va pujar políticament Almanzor. Tarragona la va arrasar, igual que llavors va passar per les comarques del Penedès, del Llobregat, del Vallès, anar arrasant a sang i foc. Que va arribar a Barcelona i també la va prendre. Va deixar Barcelona fet un nyap. Fixeu-vos si va arrasar Barcelona emportant-se presoners que després va descanviar per calés, per diners. Doncs d'aquesta data se'n diu que Barcelona va morir. Degut a aquesta traumàtica derrota, Borrell II va voler reanudar els contactes i les relacions que tenien amb els francs. Però els francs en aquella època estaven liats en tot de problemes interns. Tal com us deia, allà els carolingis tenien una greu crisi. El rei Lotari havia mort l'any 986 i el seu successor, Lluís V de França, doncs havia mort també molt prematurament l'any 987, amb la qual va entrar la dinastia dels Capetos. Els Capetos, per altra feina, tenien a sufocar rebel·lions internes i van fotre cas omís a el que els demanava el Borrell II. Però quan l'any 987 ja el rei Capeto Hugo I va voler demanar l'obediència de tots els condats a la marca hispànica, Borrell II va dir que anava de Paraguai. Això va representar, de facte, la independència dels comtats de Barcelona respecte a tots els francs. Aquesta independència, de facte, però no havia estat signada documentalment enlloc, però era una independència real dels comtats catalans. Fins que l'any 1258, o sigui, molts segles després, el rei Jaume I, el Conqueridor, i el rei Lluís IX de França van firmar un pacte
a la població de Corbell. El tractat de Corbell va tindre lloc l'11 de maig de 1258 entre els representants de Jaume I i els del rei Lluís IX de França. En el mateix van haver-hi dos tipus d'acords. Per una banda, la filla de Jaume I, Elisabet, es casaria amb el fill, Felip, del rei Lluís IX. Per altra banda, Jaume I va renunciar als drets legals que li poguessin quedar de territoris occitans que en realitat ja no dominava perquè els havia perdut el rei Pere el Catòlic després de la creuada albigense. La creuada albigense, o també es podria dir la creuada contra els càtars, va finalitzar quan a Muret, concretament, quan el rei Pere el Catòlic va ser derrotat per les tropes papals i franceses. O sigui que renunciar amb els drets legals que teòricament podia tindre Jaume I en realitat no era massa important, doncs ja no hi tenia presència en aquella zona. I per altra banda, també el Jaume I es trobava amb debilitat perquè també havien mort tota una sèrie d'aliats que ell tenia. Però, en contrapartida, el rei de França, Lluís IX, va renunciar als drets que teòricament encara tenia sobre tots els condats catalans, o sigui, de la marca hispànica, i que així, d'aquesta forma, en contrapartida, el rei de França, Lluís IX, va renunciar als drets que encara ell deia que li corresponien com a hereus de Carles el Magne en tot el que són els condats, tot el que eren els condats catalans de la marca hispànica. Així, aquella independència de facto que va fer Borrell II ara ja estava signada, però aquella independència que de facto va agafar Borrell II, ara, en Jaume I, com a rei d'Aragó, ja estava totalment legalitzada. Però ara hem de parlar per què es diu Regne d'Aragó i no Regne de Catalunya o Regne català-aragonès o aragonès-català. Això és una altra història.